I ahir, el mercat d'esclaustre del Carme de Mot tingué lloc un dels concerts més esperats de l'estiu. El grup català Love of Lesbian ha retornat a l'illa per oferir en directe i en format acústic les seves millors cançons. Es tracta d'un dels plats forts del programa d'aquest estiu, que també durà fins a Mahó, a Coquemaia, Albert Pla, Maria del Mar Bonet o Deluxe. Però per aquells que s'ho hagin perdut, aquest dissabte avui, a les 10 del vespre, els components de Love of Lesbian, en Santi Balmes, Juliana Saldarriaga i Dani Ferrer, tornen a pujar dalt de l'escenari del claustre per oferir el seu estil més clàssic i divertit.